L'Ajuntament de Lloret de Mar ha celebrat aquest dilluns un dels plenaris destacats del curs polític, el plenari de les ordenances, on anualment es debaten les taxes i impostos municipals que s'aplicaran l'exercici següent. La proposta que ha presentat l'equip de govern en Convergència i Esquerra s'ha aprovat amb els propis vots, així com els d'Iniciativa per Catalunya, el Partit Popular i en Lloret Si Se Puede. S'hi han abstingut el grup de Ciutadans i ha votat en contra Millor i el Partit Socialista. A línies generals, les taxes i impostos pujaran el curs que ve un 2,18%. L'increment principal és degut a l'impost de béns immobles, l'IBI, que augmenta un 7,51%. Aquestes ordenances tenen són unes ordenances bastant conservadores. El que sí que hem incrementat és l'IBI per un tema també el Ministeri, no hi havia una revisió cadastral des de l'any 89 i el Ministeri d'Hisenda Pública ens acompanyava a fer aquesta revisió cadastral en què ells xifraven en un 11%. Nosaltres hem intentat aplicar un gravamen una mica menor perquè aquest 11% no fos tant en el rebut final de la gent, sinó que fos d'un 7,5%. Per tant, en aquest gravamen del 0,795 que s'aplicava fins ara, ara serà d'un 0,77. En qüestió, el que sí que veurà la gent és incrementada un 7,5%, només aquest impost que és l'IBI. El plenari, de gairebé 5 hores, ha estat marcat per les qüestions econòmiques, però també ha tractat qüestions com la contractació d'un director per la piscina, un cop se n'hagi fet la municipalització, així com la modificació de crèdit per, entre d'altres, traslladar al Departament d'Urbanisme i l'Oficina de Català.